el focus d'avui el dedicarem a Dubai, però no parlarem del país d'aquest emirat, sinó de la xocolata Dubai. Estic segur que tots vosaltres us ha arribat d'alguna banda aquesta moda que és transversal a tot el món, que és la xocolata Dubai. És aquesta mena de rajola farcida per una pasta, una barreja de pistatxo, llavors de sèsam i aquests fideus tan prims que es fan servir per la reposteria àrab. Doncs aquesta xocolata Dubai ara és un fenomen mundial. Lind fa xocolata Dubai, Nestlé fa xocolata Dubai, Milka fa xocolata Dubai, totes les marques internacionals, totes les confiteries, pastisseries fan productes relacionats a la xocolata Dubai. Hi ha fins i tot alfajors argentins farcits de xocolata Dubai, torrons, que en Nadal ens entraran per tot arreu, els torrons de xocolata Dubai com una gran delicatessen. Hi ha fins i tot gelats de xocolata Dubai. A què respon aquesta moda que ens entra per tot arreu? Anem avui a endinsar-nos una mica en una història fascinant que demostra fins a quin punt som un producte o som, diguem-ne, un peó en el tauler de la gran economia mundial. La indústria de la xocolata, hem de recular una mica per situar-nos, la indústria de la xocolata mou ni més ni menys que 190.000 milions d'euros l'any i a més està concentrada en una mitja dotzena llarga de marques com Nestlé, Ferrero, Mars, Lind, Hershey, Lotte i Meiji a l'Àsia. Són pocs actors que dominen un mercat, com us deia, de gairebé 200.000 milions de dòlars. Amb què s'ha trobat aquesta pobra gent? Amb que el canvi climàtic i una sèrie de males collites i incendis en les principals zones productores del món han provocat una pujada inèdita en el preu del cacau a nivell mundial. Fins al punt de que els preus, a partir del 2020, finals del 23-24, es van més que triplicar. Imagineu-vos la matèria primera de la indústria de la xocolata amb els preus que es tripliquen o més. Evidentment, són uns increments de costos que no es poden traslladar al consumidor sense posar en risc tot aquest negoci multimilionari. Aleshores, què van fer els grans magnats del món de la xocolata? Es van reunir i van decidir o van discutir com podem reemplaçar part del cacau de la nostra xocolata per un producte que sigui més barat i podem d'aquesta manera entomar aquesta pujada bestial dels costos. I entra en escena un altre ingredient que us resultarà familiar, el festuc. Sí, senyors. El festuc resulta que és fàcil d'aconseguir, es produeix de manera massiva en diferents zones de l'Àsia Menor, a Sud-amèrica, als Estats Units. Ja són les productores prou potents i, el més important de tot, el cost contra els 12.000 per tonelada que teníem de la xocolata, del cacau, com a molt es paga uns $3.000 o euros la tona de pistatxo. I aquí és on apareix aquesta idea fantàstica i genial. Eliminem pràcticament el 80% del contingut de cacau de la nostra xocolata i el farcim amb aquesta pasta de festuc. Però, com que el festuc no deixa de ser un producte car, el diluïm i el barregem amb molt de sucre, amb el sèsam i amb aquesta pasta fil que dèiem abans, que es fa servir a la reposteria. Però amb això no s'han quedat contents. El senyor Burns del món de la xocolata ha dit tenim aquí dos problemes. Un, que el consumidor no vegi que l'estem estafant, que l'estem traient xocolata per donar-li un producte més barat. Aleshores, el segon problema és com fem que això no ens afecte la nostra butxaca. I és aquí on apareix la segona idea genial de la indústria de la xocolata. Associem aquest nou producte, aquesta modificació que elimina cacau de la nostra xocolata, amb el luxe. Associem amb una destinació turística de luxe a nivell mundial, en aquest cas Dubai,
creem un relat atractiu. En aquest cas és la història d'una enginyera anglo-egípcia que monta una xocolateria de nínxol petitona a Dubai i es fa famosa i monta un petit imperi a partir d'aquesta idea genial que se suposa que és seva, i a més diuen, què fem? Doncs convidem a tota una sèrie d'influencers d'arreu del món. Ja sabeu, l'influencer és la baula més barata del món de la publicitat. Els portem a Dubai, que tasten aquesta xocolata, que facin TikToks, reels d'Instagram i expliquen a tot el món que això és la cosa més exclusiva, exòtica i meravellosa que s'ha inventat en els anys recents. I amb aquesta combinació, amb aquesta idea genial, han estat capaços de vendre rajoles de xocolata a 20, 25, 30 euros per unitat contra 6, 8, 12 que costava la xocolata abans. Mireu la paradoxa. Eliminen l'ingredient més car, o part de l'ingredient més car, fins al 80%, el substitueixen per un més barat i a més ens ho venen com que és una cosa de luxe per la qual val la pena pagar el doble o més del seu valor. D'aquesta manera, la gent que es guanya la vida amb el cacau ha vist com el seu mercat s'ha reduït. Això, evidentment, ha provocat que el preu tornés a baixar a nivells més o menys normals, amb la qual cosa la indústria de la xocolata ha pogut recuperar una mica els seus ingressos habituals, i tota aquesta indústria de multimilionaris que remenen cap a 200.000 milions d'euros venent-nos xocolata han trobat la manera de continuar amb les seves butxaques ben farcides i que no tinguem que sortir a rescatar-los. Conclusió, ja ho veieu, no totes les històries que ens expliquen són tan romàntiques com semblen i de vegades són interessos econòmics que troben la manera de mantenir el seu petit imperi i esquivar problemes com aquest del increment bestial del preu del cacau. Deixem aquí el focus i ara sí anem al gra i la palla pròpiament dit.